I demà, al Teatre del Mar de Palma s'estrena La causa, una adaptació de l'obra guanyadora del Premi Llorenç Mollà de Textos Dramàtics de l'any 2014. Una proposta teatral que reflexiona sobre els abusos de poder i els valors borsaris que dominen el món. Tancats a un soterrani buit i humit i esclaus d'una vida que no volen viure, dos germans s'encomanen a la violència per trobar un sentit al món i una causa per la qual existir. Tenen tant d'odi acumulat cap al món que s'inventen una excusa, que és aquesta causa, per poder tirar endavant i tenir una raó per la qual viure. I per això se proposen de fer un atemptat, un gran atemptat terrorista. Però apareix ella, una jove adolescent que també denuncia abusos, en aquest cas paternals. La causa és el motor que pot amb els tres personatges, no? És com el que necessiten fer i amb el que necessiten creure. Rodo Gené, Vica Duran i Xavier Frau interpreten la darrera proposta teatral de Joan Carles Bellviure, una obra d'amor, venjances i reflexió. La reflexió de què és la violència, fins a on podem anar la violència, si no patim massa violència i finalment si la violència és legítima o no. Després d'estrenar-se a la Fira B, demà La causa aixeca el taló al Teatre del Mar de Palma. Estem a un dia de l'estrena i encara estem perfeccionant petites coses, repetint un canvi una vegada i una altra i una altra i una altra fins que el director trobi que està perfecte com ha d'estar. La feina del teatre té molta bona artesania. Del 23 al 25 d'octubre i del 30 a l'1 de novembre, La causa proposa evadir-se dels abusos del món amb humor i una forta dosi de realitat. Un italià, crec. Aquí ho deixem. Ara arriba l'Espai del Temps amb Miquel Salamanca. Gràcies per acompanyar-nos. Adéu.